Bon vespre, companys. Darrere meu llegirà el Josep. Us llegiré un article d'en Jordi Barbeta. Democràcies sense compromís moral. El que diferencia o diferenciava les democràcies de les dictadures era el compromís moral de les primeres. Les dictadures no tenen compromís moral. Són immorals i actuen arbitràriament, com quan ara fa 50 anys el general Franco i els seus sicaris van decidir arrencar-li la vida a un jove de 25 anys de nom Salvador Puig Antich. El compromís moral és inherent al contracte social que procura la convivència en societat. Obliga tothom, però sobretot a l'Estat, perquè és la seva raó de ser. Quan des de l'Estat es trenca el compromís i no hi ha cap contrapoder que el restauri, la democràcia, l'Estat de dret, desapareix progressivament. El Tribunal Suprem ha decidit obrir causa penal contra Carles Puigdemont i Rubén Wagensberg acusant-los de terrorisme després que la Fiscalia no ha trobat cap indici que sostingui l'acusació. No els ha trobat perquè sense armes i sense morts i amb les consignes del tsunami cridant al diàleg, si tant tal, no hi ha manera de justificar l'acusació. Tothom sap, fins i tot ho ha reconegut el líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, que Puigdemont no és terrorista. Els tribunals europeus que han hagut d'intervenir tampoc no han volgut col·laborar en la croada dels magistrats espanyols. No és segur, però és bastant probable que l'ànsia persecutòria del poder judicial espanyol quedi desautoritzada i en ridícul quan al final del procés intervinguin tribunals imparcials europeus. La qüestió és per què aquests jutges espanyols desafien aquest risc actuant de manera tan destralera i tan immoral. I tot té una explicació. Qui ha obert la causa penal per terrorisme contra Puigdemont és la mateixa sala que sota la presidència del magistrat Manuel Marchena va condemnar els líders del procés a 99 anys de presó. L'amnistia suposa una desautorització de la sentència del procés, un reconeixement de l'Estat que allò que es va fer no es va fer bé, no va ser just. I el problema és que l'amnistia posa en mans dels mateixos jutges la seva rectificació, quelcom que no està disposat a acceptar el poder judicial. Entre altres motius, perquè un cop desautoritzats, el mateix Estat hauria de prendre mesures, reformes del sistema, perquè no torni a passar res de semblant. I sí, hi ha una majoria parlamentària, fruit de la voluntat democràticament expressada, que vol l'amnistia, i també reformar un poder judicial que oposa i oposarà totes les resistències al canvi. I per això no n'hi ha prou en condemnar Puigdemont i tots els represaliats del procés, sinó que necessiten dinamitar políticament el legislatiu legítimament constituït perquè el consideren una amenaça. La deriva del compromís moral en les democràcies és un fenomen contrastat. Aquesta setmana s'ha publicat un informe del Pew Research Center, un think tank amb seu a Washington, sobre la salut democràtica del planeta. Espanya apareix com el país europeu que més desconfia del seu sistema polític. El 85% dels enquestats creuen que els polítics electes no els importa el que pensen ells i el 71% es mostra insatisfet de com funciona la democràcia espanyola. Ha esclatat un nou cas de corrupció al Partit Socialista. Algú creu que els aliats parlamentaris del PSOE faran caure el govern de Pedro Sánchez per aquest escàndol? No, no ho faran, perquè els seus interessos passen de moment perquè Sánchez continuï. Tenen un argument. No faran caure Sánchez perquè torni a governar el partit amb més casos de corrupció de tota Europa. No hi ha compromís moral i la deriva s'ha estès de dalt a baix fins al punt que sovint la ciutadania ha deixat d'exigir-lo. El PP té més vots allà on la seva corrupció ha estat més escandalosa. Fins i tot els militants van fer caure un líder per haver denunciat la corrupció de l'organització madrilenya. El cas paradigmàtic és la corrupció de la monarquia, necessàriament coneguda, acceptada, ocultada
i fins i tot gestionada. En qualsevol negoci, quan és el de dalt de tot i se n'aprofita, autoritza o fins i tot convida els de sota a fer el mateix perquè el sistema es mantingui estable, no hi ha compromís moral i sovint un compromís immoral. La transició no va ser tan modèlica com s'ha dit tantes vegades, però cal reconèixer que en un principi es va produir un relleu polític i generacional a les institucions, protagonitzat per una nova fornada de dirigents procedents del món intel·lectual, universitari i en bona part formats en universitats europees i americanes. Tret d'algunes excepcions, el currículum acadèmic i la categoria intel·lectual eren condicions per progressar en el món de la política, però això va durar poc temps. El sistema electoral, basat en candidatures de partit tancades i bloquejades, premia la fidelitat per sobre del talent, no només en l'accés al Parlament, sinó en tot l'univers d'assessors i col·laboradors, la qual cosa ha donat lloc a un canvi sociològic en la política, on intel·lectuals, savis i especialistes han estat progressivament substituïts per intermediaris, experts en recaptar comissions, porters de discoteca i altres professionals ensinistrats per atemorir els adversaris. El Pew Research Center ha fet sonar les alarmes perquè la democràcia representativa ha perdut partidaris en països de llarga tradició. A Suècia ja en són menys de la meitat. En 6 anys han passat del 54 al 41%. Alemanya del 46 al 37 i els Països Baixos del 42 al 34. Alhora, les solucions autoritàries, militars o despòtiques no són majoritàries, però van guanyant adeptes. Fa temps que la política als països que anomenem democràtics ha deixat de ser un contrast d'idees i principis per esdevenir un combat publicitari per guanyar les eleccions i aconseguir el poder a qualsevol preu. No compten els principis ni les idees, i encara menys la veritat. Fa unes dècades, Richard Nixon va haver de dimitir com a president dels Estats Units, no tant per l'espionatge del Watergate com per haver mentit al país per tapar l'escàndol. Amb aquell nivell de compromís moral, ara no haurien arribat on han arribat. Donald Trump, ni Boris Johnson, ni Javier Milei, ni Isabel Díaz Ayuso, que han fet de la mentida la seva principal arma política, amb impunitat absoluta i la col·laboració necessària del sistema mediàtic. Certament, la irrupció de Donald Trump i el seu mandat com a president dels Estats Units va suposar la renúncia de la primera potència al lideratge moral que havia exercit i que, amb més o menys convicció i no exempt de crítiques, la resta del món fins a cert punt li ho reconeixia. Trump va crear escola a Occident, i Occident, també a Europa, s'ha quedat pràcticament sense arguments per contrastar el model democràtic amb dictadures com ara la xinesa, que a canvi presumeix de la seva eficiència. L'ideal democràtic ha esdevingut cinisme davant de tragèdies humanitàries com els milers de persones migrants que moren ofegades al Mediterrani. El Pew Research ha demanat als seus interlocutors idees per millorar la democràcia i les respostes majoritàries assenyalen la necessitat de polítics més competents i menys corruptes. Plantegen reformes dels sistemes electorals, un major equilibri de poders, posar límits a governants i també als jutges i deixar decidir directament els ciutadans sobre assumptes transcendents. Són reformes que sovint els estats es neguen a portar a terme precisament perquè farien perdre el poder als que se n'aprofiten. I aquest immobilisme és el que genera desconfiança i deixa via lliure als discursos agressius que estan guanyant terreny arreu.